El festival Heiser s'avança a l'estiu i ens proposa un cartell eclèctic. La puerta estará abierta toda la noche. Per aquesta segona edició, el festival programa 6 jornades amb artistes nacionals com La Pegatina, Green Valley o Els Valencians Zoo. Aigua, Gimó, sentate suquet, dona. A més, Heiser manté la seva ubicació inicial i se celebrarà a Sonamà en dos escenaris, el principal, que es troba a l'interior del recinte, i també a la carpa exterior, on actuaran els grups locals que obriran cada una de les jornades. No hay hilo conductor, no vamos a buscar un perfil de público, vamos a buscar a todos los públicos posibles, ¿no? Por eso el cartel es tan ecléctico, tan diferente. Sí que es cierto que intentamos que el día que cada una de esas fechas, lo que es el artista principal y el artista Heiser, tengan alguna línea de comunicación artística. Comunió artística com la que trobarem a la jornada inicial del festival, que serà el pròxim 22 de maig, i on els assistents podran gaudir de les actuacions de Dinamo i Juanito Macandé. No sé dónde...